Hola a tots i a totes, benvinguts. Avui entrem a casa vostra per la porta gran amb el nostre primer convidat. És Víctor Parrado, que ve a presentar-nos els dos espectacles que porta paral·lelament al Teatre Regina. La música ve de la mà del cantant emergent Adrià Roy. Amb l'advocada Clàudia Solà parlarem de dos temes diferents. Per una banda, de l'exequatur, i per l'altra, de la falta de qualitat en les polseres electròniques i la incertesa que això crea en les víctimes de violència de gènere. En tot això no podien faltar els nostres col·laboradors del programa. Per què? Doncs per parlar-nos i per portar-nos les notícies del cor. Així que en un 3 i no res, què fem? Començar. Amb l'app Taxi Barcelona personalitza el teu servei al detall. Només has d'obrir el mapa, comprovar que la teva posició GPS és correcta i afegir el número de l'edifici on et trobes per major detall. També pots calcular el pressupost del teu servei, per si t'encaixa amb la teva butxaca. Així, amb tan sols un clic, el taxi oficial vindrà ràpidament a recollir-te, sense temps d'espera, ni trucades, ni passos intermedis. Ara bé, si ho prefereixes, també pots fer una trucada al número 933-300-300 i un teleoperador t'atendrà personalment. Amb Taxi Més també podràs pagar el teu desplaçament a través de l'aplicació. Ah, i els veuràs molt fàcilment, perquè tots van retolats amb aquest adhesiu. Taxi Més Barcelona. Redueix el temps d'espera amb l'aplicació Taxi Més. Ai, mare meva, qui em coneix sap que m'agrada la gent que li agrada la seva feina. Perquè quan ho fa, ofereix i regala part de la seva essència. I això és just el que ofereix el nostre convidat. Estima la seva professió. Veure'l en acció és un autèntic gust. S'enfila a l'escenari perquè tots gaudeixin de valent i sigui l'espectacle que sigui, ho aconsegueix. Parlo de Víctor Parrado, que el trobem al Teatre Regina, amb doble espectacle. No un, no, dos. I ho tenim aquí perquè ens ho expliqui tot, com diria aquell, todo todito. Hola, todo, Víctor. Todo. Què tal, Marc? Buenas. Molt re bé. Que guai, no? A que sí? Aquí a casa teva. Ah, t'agrada, oi? Molt. Estic molt a gust. Estic més a gust que a casa meva. Sí o no? Sí, doncs d'entrada. Quan vulguis, eh? Sí. Estàs convidat cada vegada sí? que vulguis. Sí, no m'ho diguis dos cops, eh? No. Estic aquí jo... Amunt i de veritat sí? ja hi ha prou. Està, no m'ho l'ha gust, de veritat. Ja tenia ganes de parlar amb tu, eh? Home. Amb calma, que sempre... WhatsApp, àudios... Com estàs, Víctor? A bé, i tu què estàs? Què fas, a tope, mar? A tope. A tope, a tope. Sempre estem a tope. Tan a tope estàs que com el que ja he dit, dos espectacles. Un el divendres a les 8 i l'altre els dissabtes a 11:15. Correcte. Tal qual, o sigui, éramos pocos... I encara tinc el diumenge lliure, eh? Estic ai, pensant... Ai, ojo, aquest coco. Sí, la veritat és que fixa't que tenia moltes ganes de tornar al teatre a Barcelona. Ja estava ja de ave, per arriba, per abajo, de pandèmies i mandangues. Dic, vull teatre, vull a Barcelona, vull seguir amb el peliculero que... Està a casa teva. Que està a casa teva. I crear una altra història molt diferent. I dic, pues, el mateix joc tot. Sí, perquè trobem que els divendres estàs amb el peliculero. Amb el bonrotllistes, perdona. Sí, bonrotllista, exactament. Que la gent que estigui pensant de què és, doncs amb molt humor, amb la teva essència, allà que és un fart de riure. Jo et vaig conèixer ja fa molts anys, quan vaig anar a veure't i vaig flipar. I allà estàs, que és el show que tu sempre has fet. Bueno, el dissabtes és el peliculero, que és aquell que estic jo amb l'Òscar... Aquest és el que estic parlant ara, aquest, el peliculero. Sí, el peliculero. Que la gent, si pensa que és de pel·lícules, no parles de pel·lícules. Bueno, jo sempre els hi dic, t'agrada el cine? Sí, cine hi ha, però no com tu creus. Ja. Hi ha elements del cine, però és l'excusa per explicar una altra història. A mi m'agrada molt jugar aquestes coses. Això és el que ha sigut la tercera temporada del peliculero i la gent, home, doncs, bueno, té aquest punt de comèdia musical, hi ha ball, hi ha música, hi ha interacció, hi ha impro, hi ha missatge
i hi ha una part emocional molt maca, perquè tot és autobiografia. Aleshores, quan expliques i parles des de la veritat, no? La gent doncs, hi arriba. I això són els dissabtes a les 10:30, correcte. Això els dissabtes, però si passem els divendres, sí. Jo vaig estar fa 10 dies, gairebé en l'estrena. Oh, quin espectacle. És show sense etiquetes, ja ho deixes ben clar l'entrada. Sí. O sigui, però com es diu? No, això no té etiquetes. Per què s'ha d'etiquetar les coses? Correcte. És que no estàs cansada una mica de... El teu programa què és? Però de què va? Aquesta música què és? És rap? És rumba? És reggaeton? Pot ser tot. Podem deixar d'etiquetar les coses? I a veure si t'agrada o no. Ja està. No, sí, jo volia fer alguna cosa molt diferent i dic, bueno, però volia que tingués un caire buen rollista, d'ahir el nombre, que la gent sortís contenta perquè avui en dia, jo sempre digo, ser amable és lo más revolucionario que hay. O sigui, avui en dia trobar algú, no? O entres a les xarxes sí. I, ostres, hay alguien que pone algo constructivo, positivo, alegre. Aquest tio no està bé. No està bé. T'estranya, no? Està pirat, t'ho està enganyant, està enganyant. Hem d'anar sempre com, ai, tot, mal rotllo, tot, alt, tot malo. Hòstia, estic cansat, dic, s'acabó. Vaig a fer una cosa diferent, per mi, que per mi és diferent. I volia que no tingués etiquetes. És que crec que un està més, viu més lliure sense etiquetes. No ens passa, no? Vas a la boda... I no estàs encasillat en anar a l'espectacle d'això, sinó que és lliure. Deixa't fluir, no? I arribes allà i dius, me tengo que reír, tengo que reflexionar, tengo que cantar, no ho sé. És que ho fas tot, realment. Bueno, toco una mica tot. Tot, sí. I la gent que estem allà també, passem per diferents estats. Sí. De riure, d'una miqueta de pensar, perquè et porta també a donar-li voltetes a segons quina cosa. Però no en plan rellau, sinó bé, està molt guai i et desnudes en l'escenari. Sí, és que jo crec que és la crisi de los 42 ja que tinc a sobre. Saps què passa, Marc? Que estic cansat de caretes i de màscares. Estic cansat. Els humoristes no sempre estem... Sí, home, imagina't. No. I aleshores jo crec que arriba un moment que dius, ei, jo soy esto. Hi ha moments que estic de superbon rotllo, hi ha moments que no m'aguanto ni jo. Com però... tots. Com? Com tots. Com tots, correcte. Clar. I aleshores jo el que m'agrada és compartir a la gent, de dir, escolta'm, jo el que he après i m'ha anat bé, i me segueix anant bé, per gestionar aquestes coses, és això. No digo que sea lo mejor, ni que tenga que ser, però ho vull compartir des de l'humor. Llavors aquesta cosa de combinar, jo, de fet, entre tu i jo, Sí, me voy a confesar, yo también estoy aprendiendo, sí, porque para mí eso, este show nuevo es tan innovador para mí que digo, no sé si se va a entender, pero ¿sabes qué pasa? Que digo, ya lo iré viendo sobre la marcha. ¿Vale? Ya anirà evolucionant si ho ha de fer, no? Bueno, ya en 2 setmanes ya ha canviat. Però és que... I jo que soy un ollas, voy, esto sí, esto no, fuera, ta. Ui, això encara es pot allargar, això ho he de tallar, això ta. Però tu també fa que sigui més fresc, no, per tu? Clar, perquè tens més coses, més si tens fresc, que no, és sempre el mateix, i que no tan sol per la gent, sinó per tu. I això també ho rep el públic. Jo crec que lo important és veure com tu també t'ho estàs passant bé, no? Perquè això t'es transmet. Jo tinc una màxima que és, si algo me aburre, no lo hago. Pero lo aplico pero yo también, en todo. En todo. Pasa, ¿no? Si no en ve de gust... Fuera. Chao. No tengo tiempo ya. Es que ya no tengo tiempo. Fuera. Yo tengo una otra frase que es más heavy. Yo digo, el tema me ha de poner. Ah, hostia, claro. Si no me pone, paso. Sí, esto no me pone. No ho faig. M'agrada aquesta, Sí, m'ha de... Sí. A més, és una frase que la dic en castellano. Sí. Me pone, no me pone. Fuera. Uy, no. Quina mandra. Sí. O esto... ¡Oh! Me pone mucho. Ui, vinga, va, anem a fer-ho. I aplica tot, a persones, a projectes, a moments, a planes, a tot. Me pone plan o no me pone? Sí, totalment. Sí. Tu portes ja 10 anys, 10 anyets ja, Déu-n'hi-do. Però clar, tu, el teu era comercial, vas estudiar, que tens els teus estudis... Dret, vas estudiar dret. Sí, o sigui, a veure... Que més sinó un montón. Jo no dubto, que tu ho faries molt bé, perquè el que fas sempre ho fas molt bé. Bueno. Però clar, és que el món hauríem de perdre un humorista i un monologuista fantàstic. Menys mal, que vas dir no, goita. Però no va ser per vocació, no? Perquè vas estudiar dret. A veure, jo volia estudiar periodisme, el que passa és que no m'arribava la nota, ¿vale? Perquè vaig fer una selectivitat de pena. Pésima. Però de pena, parecía el Xavi, el Barça del Xavi, nen, de pena, nen, que no arranco. I aleshores dic, dret no me desagradava. El meu germà gran havia estudiat dret i dic, vinga.
Y yo pensaba, parrado rima con abogado. Yo siempre pensaba esto, ¿no? Hostia, abogado, parrado, tal. Y cuando acabo dije, tú juro, yo en plan coña. Y vaig acabar, l'agarré i dic, hòstia, no me veo todo el día metido ahí en un sitio, estudiando leyes. No, jo tampoc, eh? I segur que ho hauries fet fantàstic, no ho dubto pas. Però no t'acabo jo. No, eh? Però clar, que acabis fent el que fas després d'un accident de cotxe, això ja és que li doni una volta de 180 graus total, eh, el tema. Sí, sí, bueno, al final la vida t'atura, no? I si ets capaç de llegir què està passant, t'escoltes i dius, hòstia, però què estic 8 mesos de baja, no? I entonces, jo estava avorrit allà a la clínica Quirón i feia rehabilitació del genoll. I bueno, estava avorrit i digo, venga, chiste con uno, chiste con otro, tal, pum, pam, montava cenes, concursos, tal. Jo vaig muntar un show allà a la Quirón i allà vaig descobrir que el que em feia feliç era fer riure. Llavors, al tornar a la feina, quan era, hòstia, la, la pajarita i la pajarita de la corbata, el traje, digo, hòstia, és un rotllo, una crisi, digo, chao pescado. I a l'any dije, chao, me meto en la comèdia, a veure què passa. I ja, pues, sí, camí dels 11 anys. Qui no risca, no pisca. És que, saps què passa? Que si et preguntes què és el peor que puede passar, te n'adones que no passa res. Saps? I dius, sí. I què passa si no me va bien? Pues, bueno, tornes a ser comercial. I tampoc ja és un bajonazo, tampoc, no? Sí, no. Bueno, pues segueixo. Però faig aquest KitKat per fer el que vull. Sí. Com és ara, també, a l'espectacle que fas, que és el que tenies ganes de fer. Mm. No et veies fent un show a l'ús i el que tothom podia esperar de tu, sinó que volies que sigués diferent. T'ho demanava el cos. Mm. I a més et diré una cosa. Que no és sap... guai escoltar-se. Sí, és important. És important perquè aleshores, si no estem sempre fora de nosaltres, no? L'expectativa fora, què diran, què no diran, gustarà, no, no. Jo, de fet, aquest show el tenia escrit per abans de la pandèmia. Estava ja programat per fer-lo. I entra la pandèmia i s'atura. 2 anys després, torno a agafar el guió i digo, jo no soy este. En 2 anys. Digo, si ja no soy... I pues he reescrit el 90% de l'espectacle. Fora. O sea, jo mateix vaig dir, no me veo aquí. No. Aleshores, buah! La vida no la veig d'aquesta manera. Ja no. I dije... Vaig parlar amb el mànager i diu, nene, Pau, hem de fer altra cosa, però vols dir que això? Digo, es que és el que, si no me nace, no llegará. Luego llegará más o menos, però és que has de ser jo mateix. I ho tenia molt clar. I, bueno, de moment la gent sembla que està contenta. De moment. No, totalment, eh? Totalment. De moment. Jo vaig anar també amb el meu home i vaig sortir encantat. Que a més t'ho va dir, eh? Sí, m'ho va dir, m'ho recordo. Perquè una cosa que m'agrada molt és que fa 6 anys, quan vaig anar a veure't, que em va encantar, després estàs amb el públic, et fas fotografies, que és un moment molt maco, que la gent, la veritat, és que ho agraeix molt. I em va encantar que també ho continues fent. Però, sí, però m'agrada molt com dones les abraçades. Ah. T'ho havia de dir. Bueno, sí, per mi, em neix així. Per mi... Té molt significat, perquè hi ha molta gent que abraça o que dona petons, però la manera que tens de tocar la gent, dic, ai, m'agrada, Víctor. Ja m'agradaves i encara m'agrades més. Pues és una cosa que no penso, vull dir, si m'ho dius així, s'agraeix. No, si es fa és perquè no es pensa, justament. Saps què passa, Marc? Que em sento molt agraït. I una cosa que els meus pares sempre m'han inculcat, s'ha de ser agraït a la vida. I jo sempre penso, dic, que vingui la gent, que tingui, inverteixi el seu temps, ja no només els diners, però el seu temps, que et pensin en tu, que puguin venir allà, que tal, pan... Hòstia, s'ha de ser agraït, no? Què menys, no? Després l'espectacle t'agradarà més, menys, això com tot, no? Però, hòstia, gràcies pel teu temps, no? No li deu... Jo crec que de vegades no li donem massa valor al temps que un està invertint en tu, no? I jo aquell moment et diria que és dels que més acabo gaudint, de poder tocar la gent, no? De, ei, gràcies, no? I em surt, i m'estaria més temps, però clar, el teatre dice, nene, que hi ha altra funció luego. Ah. A veure, que la vida continua. Espavila. Sí, sí. Que la vida passa. Sí. Parlant ara d'aquest agraïment, justament d'ell parles a la teva pàgina web, tens diferents escrits, supermacos. Hi ha un que, el que passa que, clar, era una miqueta llarg, i que no, però m'hauria agradat molt llegir-ho aquí per tothom. I dic, és molt maco de la manera que un mira el públic i per això canvien les coses. Però clar, llegint tots els textos que tenies, t'agradaria escriure un llibre? Un llibre? Sí, m'ho diuen molt, eh? El que passa és que li tinc molt respecte. Perquè... Et dona vèrtic? No,
No, però és respecte, és a dir, de vegades no quiero... Aquella cosa de l'intrusisme, este de, a veure, digo, jo no soy escritor, jo soc guionista del meu, soc humorista, però de vegades potser escriure un llibre des de la veritat, des del teu cor, des de la teva manera, doncs potser és suficient. Des de la teva veritat? Sí, sí. Perquè són macos, són molt macos, eh? M'ho diuen, em costa creure-ho també, jo al final no em veig com un escriptor de res, però sí que m'agrada posar-li paraules a les emocions, això sí que és veritat, i ho he fet sempre, des de ben petit. Potser, escolta, hem de fer un llibre, no sé, escolta, el no ja lo tengo, que dicen, no? Una cosa, coses que s'han de fer, un llibre, apunta tu. Abans parlaves dels seus pares, com eren els Nadals a casa teva? Uau. Pues eren molt alegres. El meu pare era una persona que tenia molt bon humor, sempre tenia aquest caràcter afable, molt proper, a ma mare ho segueix sent, i som tres germans, saps? Molt, molt soroll, molt riure, cançons, acudits... Tinc molt bons records de la infància, de l'adolescència i no sé, cada cop que arriba el Nadal hi ha gent que es posa trista, jo em poso alegre. Jo també, m'encanta el Nadal. M'encanta. A mi m'agrada. Per mi és una data de celebració. Sí. Fins on arribis, fins on vulguis, però d'ajuntar-se amb la família. Sí. Ets molt familiar? Molt. Sí, sí, per mi és superimportant la família. Al final... I més en aquest món, no?, que et vas movent, que tot és com molt incierto, no? De vegades tothom és com molt amigo de repente i després ja no són tan amigos i aquestes coses que passen. I mirar allà a la costa i dir, vale, tinc una família, que esto es... Inamovible. Mi cobijo. Sempre estan aquí. Està lloviendo, mi cobijo. O els meus amics de tota la vida, no? Surt el sol, també estan aquí. Sempre. És que és molt important, és que al final passa la vida i dius, i quin han estat? Mi família i tal. La resta, doncs, bueno, hi ha gent que... És el més honest que tenim. Per mi, sí. Només de veritat. Total, total. I em sento un privilegiat, de veritat. Abans parlaves de que havies estat a la B per arriba, a B per abajo, i és que has estat bastant temps a Madrid fent el programa de sábados amb el Cristian Gálvez. Allà estaves... Vaya crack. Allà crack. Sí que és un crack. A veure si el tenim aquí, home. És que ara està a Madrid, com està gravant tot el dia a tele. Sempre a Madrid. Sí. Què tal l'experiència? Espectacular. He après tant, és que primer que la ràdio era un món que jo no desconeixia, havia fet alguna cosa, però molt puntualment. Fer riure a través de la ràdio, per mi era com un lienzo en blanco, no? Torna a començar. I després fer-lo al costat d'algú tan crac, primer com a persona, que és espectacular, com el Cristian Gálvez, i després com a professional m'ha ensenyat tantes coses. I hem fet molta pinya, ens hem fet com germans perquè, bueno, hem connectat. Al final la vida és això, eh? O connectes o no connectes. I ha sigut molt generós des del primer minut, sempre en tot, el programa, tot l'equip, Cadena 100 en aquell moment. Per mi, bueno, ara em passa que estic comprant algo i escucho, no sé, una cançó i jo dic, esto que suena aquí en Cadena 100, seguimos con Rosalía disfrutando, i em surt el DGD. I la gent. ¿Qué le pasa? Digo, aquí, en Cadena 100. En Cadena 100, su ràdio. He après molt, i saps el que he après? Sobretot, no tenir por. És a dir, quan escrius algú nou, i això ho has de provar, sempre hi ha aquesta inseguretat, no? Però clar, jo només tenia una persona al costat. És com si jo t'escric cada setmana a tu. I o rius o no rius. O no rius. No 50... hi ha més possibilitats. No hi ha més possibilitats. Clar, no hi ha més públic que cada repartit. O sí o no. O sí o és no. Tota una carta. I si t'agrada no vol dir que l'acudit sigui bo, i si no t'agrada que no sigui bo. Vol dir que a tu t'ha agradat. Sí. Aleshores, la lectura és una altra. És però heavy. Si jugues tot, clar, clar. I aleshores vas creixent, vas agafant de dir, ei, escolta'm, doncs potser a la Mar li agrada, però tu, pam, i defensar-ho i tal, i uau, cada setmana, una persona. Això és un màster, eh? És un màster. He fet un màster en dos anys allà, molt bèstia. Un màster en tota regla. Sí, clar, ara, a poc que et vingui gent, dius, hòstia, esto es un... no un paseo, però entén-me, ja és com... ja caliu! No, ja caliu! Home, imagina't. Ah. Tu pensa que allà a Madrid, em vaig trobar, i això és el que explico a l'espectacle, que amb la pandèmia la gent venia amb les mascaretes i potser de vegades venien 20 persones. I no podien seure juntes. Hòstia, nena, aquella... 20, era... a més separades. Separades?
Aquello era, digo, hòstia. I, bueno, i a veure, i perquè a Madrid no vam tancar tots els teatres, perquè aquí estava tot a Cal i Canto. Total. O sigui, total. Que allà encara funcionaven les coses, cosa que aquí no. Correcte. Sí, per mi era com anar a dos països diferents. Jo anava allà, digo, aquí esto está abierto, aquí está cerrado. Jo em tornava boig. Però allà vas explicar una cosa molt maca que et va dir la teva mare, i és, tens 20 valents que estan allà per gaudir-te. És que les mares són molt sàvies. Buah. Les mares saben dir lo necessari en el moment. I ma mare, jo li vaig dir després, dic, ma, me has salvado el bolo. Me has salvado. Perquè jo estava acollonit. Digo, i la teva visió ja també per als altres dies. Total. Era, avui venen 25? Oh! Vamos, són 30? Vamos. Uala! Des de l'abundància. Tenim multitud. Clar, és que estàvem en plena pandèmia, tio. És que de vegades, uf, un no és conscient. Però clar, et surten les inseguretats de dir, hòstia, seré capaç de fer reir sola a esta gente, no? I sí, sí, ets capaç quan et connectes des de l'essència, no des de l'ego. Això és una cosa que vas aprendre. Molt important. Mm. Quan tu puges a un escenari, de quina manera et prepares? En què penses o què fas? O quin és el teu ritual? Jo el meu ritual tinc diversos, però hi ha un, quan, si estic cansant és un, però... Quan estic cansat, jo a casa faig una petita meditació, em poso música... No, la ja vens preparat des de casa. Sí, jo ja vaig fent el pum, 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 pum. Però quan un dia normal, jo normalment poso música sempre al camerino i em connecto amb el nen interior. O sea, jo començo com a pegar uns saltitos antes de salir a escenario i digo, a pasarlo bien. Però com diciendo, voy a pasármelo bien yo. Yo. I si veo algo raro, tu tira, tranquilo. Em va passar el dia de l'estrena. Tenia una senyora davant que estava així. Ai, mare meva. I jo, la gent reia i ella no. I claro, tu cabeza dices... Haver agafat una mascareta i haver-li donat millor no veure't la cara. Que abans anaven que no ens veiem res, però millor no veure això. I bueno, què vas fer? Bueno, seguia i digo, bueno, pues nada, hay alguien que no le está gustando nada. Allò que penses, no? Sí, sí. Però digo, sí. Tu sigue. Però clar, ja no... Bueno, va sortir aquella dona, em va fer una abraçada. Dice... Home, però t'hauria anat bé saber-lo abans. Ja, clar, però la I gent... I què et va dir? Què et va dir? Em va dir, diu, soy muy seria y me cuesta transmitir las cosas. Dice, pero salgo emocionada. Dice, muchas gracias. Oh, qué bonic. Y le digo, nena, pues si no me dices... Si tú esto no me lo dices ahora... Hauria jurat. Yo pienso, el primer cero de Atrápalo me lo llevo... me lo llevo de ti. Ja el tinc. Va començar a riure, home, i dic, soy muy seria. I diu, clar, és que sempre jutgem, per això el tema del show, no? De dir, qué manía de juzgar. Però és que és inconscient, et ve algo. És inevitable, clar. És inevitable. I també m'està servint aquest espectacle per treballar això. O sea, és com recíproco, no? Hablo d'una cosa que jo mismo estoy aplicando i estic vivint aquell moment. I això crec que és, per mi, com a creixement personal, per mi és un regal. Després la gent que s'endugui el que vulgui, el que senti, el que li rebi... No, està bé, tot està bé. O sea, estoy en ese punto de la vida de... Todo está bien. Todo está bien. Pero me apetece esto. Ah, doncs a mi em venia molt de gust tenir-te aquí, Víctor. Ha sigut un plaer en tota regla. Igualment, carinyo. I espero doncs, que més sovint vingues tu per aquí, escolta'm. Jo ja saps que aquí amb un cafè ja em tens aquí. Oh, i tant. Amb mig cafè ja em tens. Sí, fa falta dos. Fa falta dos. I bon rotllisme, eh? Com sempre. El que tu transmets. Sempre, sempre, sempre. Doncs molta sort que no et fa falta per als... Atenció, a veure, família, ho tornem a dir. Sí, Teatre Regina. Divendres a les 8 i amb el show sense etiquetes. El bon rotllisme. Exacte. I després el diumenge... El dissabte, sí. Caramba, a 2:15 al... Peliculero. Peliculero. Allà, al Víctor Parrado. Gràcies. I si no, veniros i algun encontraréis. Veniros, alguna cosa. Alguna encontraréis. Alguna cosa pillaréis que estigui fent. Ja està. Moltes gràcies, carinyo. A tu. I fins la propera. Gràcies. Descubre tu sensualidad de la mano de Chiqui Martí. Trabaja tu autoestima y seducción para empoderarte y sentirte sexy y segura. Hazlo por ti.
Redueix el temps d'espera amb l'aplicació Taxi Més. Bailar es disfrutar la vida con movimiento. Es sentirte libre. Es expresarte sin que te importe nada. Es salud mental y emocional. El baile hace que vivas sonriendo. Y con el fitness y el jumping fitness te mantendrás en forma divirtiéndote. Subirá tu autoestima y aprenderás a valorarte. Elijas lo que elijas, Estudi de Dansa Mar Luque. Calle Puigmajor 1, Sabadell. Teléfono 93 724 36 54. El mejor espacio para ser tú misma o tú mismo. I el moment de parlar del cor de les notícies que estan passant, perquè la veritat és que portem una setmana que jo tenia ganes d'obrir aquesta secció per parlar de tot. I amb quins, doncs? Amb ells. Hola! Hola! Hola. Què tal? Per aquesta banda, Sonia Madoc. Hola, carinyet. Quants dies, no? Sí, ja feia temps, ja tenia ganes d'estar amb vosaltres. Molt, molt noble, clar, et trobem a faltar. Ai, que boniques. Hola, hola. Partida, què tal? Jo també feia una mica de temps que no venia, però sí. Tornem a estar aquí. Sí. Molt bé. Bueno, perquè vas estar amb el Junoll, oi? No, no, amb un esguins, sí. Ja. Ho tenia malament i ara ja tornem. El tenim perfecte. Sí. Hola, David. Hola, Marc. Quines ganes tenia d'estar aquí un altre cop. Sí, eh? Home, des d'abans de l'estiu. Benvingut un altre cop. Gràcies. I en Carla Morillo. Hola, què tal? Bona nit. Molt, re bé, encantada, perquè a més a més, comencem amb tu, perquè ens has de parlar de Kiko Rivera, que, a veure, com es troba? Primer hem de dir que està fora de perill. Sí, bueno, Kiko Rivera, després de ser ictus que va padèixer l'altre dia, sí, doncs es troba millor, es veu que no va ser massa greu, que és un lloc molt localitzat del cervell, molt petitó, que segurament evolucionarà favorablement, i que està fora de perill. Suposar a la família que no passarà res. La seva dona ha dit que és molt raro que es trobés pitjor. Que està menjant bé i que està dormint també. Sí, bé, que està menjant i dormint i fantàstic. És la millor notícia que podia donar. Sí. Però és bueno, un ictus, no deixa de ser un ictus. Que... Sí, bueno, és un ictus i és molt jove. No, i que serà un micro... I ja també... com anava a dir? Esclar, són micro-ictus, però després estan els ictus que que, bueno, que deixen una part de cervell inutilitzada i són els que creen una paràlisi. No dona part de gràcies. Sí, eh? Ja, no, categoria, que no em sortia el nom. Una categoria, sí. La seva categoria és petita. Bueno, i res, continua ingressat, no pot rebre visites. Això, anava, perquè clar, és el que volem saber. No, però... Encara no han pogut anar a veure ni la mare, ni la Nabel, ningú. No, la seva mare l'ha trucat, encara no ha anat a veure'l, diu que vol estar tranquil, tots sabem, amb el que tenen amb la família, que no es porta massa bé amb ningú, encara no farem conya perquè està malalt el pobret. Doncs no es volen que es posi nerviós perquè té una mica d'ansietat per veure's allà, el que li ha passat tan jove, ell ho està patint una mica. Llavors no ha anat cap a visitar-lo encara. Bueno, la seva mare l'ha trucat i tot, bueno, evoluciona favorablement i tot estem molt contents. A veure, la mare volia anar, eh? Sí. El que passa que li van dir també als metges que no era bo que el seu fill sí, tingués aquesta... Impacte. Sí, aquest també impacte, perquè la situació fos una, era jo suposo forta. Que si fos una relació normal de família, hauria pogut anar a la seva mare, però tots sabem que hi ha els tríngulits aquests de Panto Hills, que no... I amb la Isabel tampoc, oi que no? No. La seva germana ha donat senyals, ha dit alguna cosa? Jo crec que va, que si no entes malament, va anar a l'hospital, però no li van deixar entrar perquè la Irene li va dir que només podia rebre dos visites, que ja havien informat les famílies de que sisplau no anessin, i igualment es va presentar. I llavors crec que va parlem ara de l'Isabel germana. La germana, sí. La Isabel. No deixa de ser un problema bastant greu, i quan tu t'enteres que el teu germà doncs, té un ictus, a veure, clar, és una cosa per dir... Ho deixes bueno, de mamà, sí, ho deixes una banda. Normalment encara que no et deixin entrar, sí. Tu vas per informar-te ni que sigui. I per estar de pollo. I per tenir presència després ja no, el que no, vols cadascú. No fas un grup de WhatsApp i com està i tal. Sí, no? Però no. També és normal allà... que si ell està una miqueta, que té l'anomalia del cor i els impactes emocionals, això també t'altera molt, l'estrès, t'altera o... Jo crec que ha d'estar tot millor. Bueno, anirem veient com va evolucionar tant la situació de la seva malaltia, de com es recupera i també amb la família, perquè... Déu-n'hi-do, aquí han de passar moltes coses i encara s'ha de parlar molt, molt. Com també de la Shakira. És fantàstic, eh? Com s'ho està fent, la Shakira. Ho està fent molt. Ho està petant.
Que bé, treure aquest suquet a la situació, Laia. Sí, clar, és com la monotonia de Shakira i com rendibilitzar una relació com és la de Piqué, no? O sigui, brutal, a mi m'encantaria rendibilitzar tots aquells moments de tristesa que he passat jo a casa meva. Vull dir, és una manera molt bona. Ja teníem lo de Te Felicito, que bien actúas. Ara tenim, doncs, el pitjor, no? El més dolorós. I és que portava unes setmanes fent spoiler de la situació amb frases com no fue culpa tuya, no fue culpa mía, fue culpa de la monotonia. Molt greu, eh? Tu quan et diuen, oye, no, que ho hem deixat perquè estava tot monòton ja. Però no, però a veure, quan aquesta frase jo penso que... A veure, posa un pont. Què és allò? Ni tu ni jo, monotonia. Aquesta no és de les fortes. Aquesta és, a veure, és que la monotonia va arribar i després passa el que passa. Sí, no és, és un pont. Sí, molt ben dit, Marc, perquè tenim molt, tenim molt. És un pont, les altres de pont no té res. Però aquesta és, jo veig que és com un pont, ni tu ni jo, la monotonia. Aquesta noia li han de fer un monument, eh? Està fet la sopa de cuerno, que jo li digo. Li estan sacant tot el suquillo. No, el suquet, suquet, però és que ella l'ha tirat molt, eh? Almenys, no, ja que ha tingut les banyes, a lo millor que sí. No, sí, eh? Però és que, a veure, que són unes banyes, que és que em sembla que estem parlant de que, bueno, de que el Piqué ha matat algú, eh? No, no, però és que el pobre... No, però ella sí que l'ha matat ahir bastant. No sé si tenen el vídeo per aquí, perquè podríem analitzar una mica el que tenim darrere de tota aquesta cançó. És boníssim, eh? El moment va trucar, sí. No? Ho tenim, sí, que sí. Vale, tenim un supermercat, primerament, amb unes coses de comida basura, vale? Què passa? Que fa referència a tot el que és basura de Piqué, no? Després tenim també referències com escorces de porc. O sigui, té una bossa d'escorces de porc i fa referència al porc de Piqué, o sigui, molt fort. També tenim lo de la bazuca aquesta, que és com fa referència a una persona que està ferint a la Shakira, en aquest cas és Piqué, i que incideix en el seu cor directament. Tenim frases com, vamos a verlo, vale, anem a veure, per exemple... Què passa aquest, que és de la comida basura total? Que és això de Manresa, eh? Sí. Aquesta gravació. Un petó a tota la gent de Manresa. Sí, sí. I el nostre realitzador Josep Maria, que també és de Manresa. Home, molt bé. Uau. Quins súpers tan macos tenen a Manresa. Sí, sí. Però és que parla del narcisisme de Piqué, i això fa referència també a les fotos que posa a Instagram. No sé si heu vist les fotos de Piqué. Però en la relació que tenia amb la Shakira sempre posava selfies molt estranys amb ell, o sigui, d'ell sol, perquè ella posava fotos amb els nens i tal, i ell només posava selfies seus. A veure, però no és... I això fa referència. Espera, jo no poso amb la família. Això, a veure... És que... Doncs la Shakira s'ha queixat d'això. És que, a veure, narcisista, i ella no, què està fent ara? També... Està cridant i està posant tot el focus sobre ella. Sí. Jo allò del passadís de les... Qui fa aquestes deduccions? Al CNI o algú? Perquè... Bueno, ho fan els mitjans i tal. Tenen el CNI analitzant però és que se sap... Els mitjans, però nosaltres també podem analitzar. Exacte. En casa, cas del que diuen altres, jo tinc la meva opinió. Però és molt curiós perquè en el moment que diu això del narcisisme, a la persona que dispara el bazooka, la samarreta que porta és una samarreta que tenia a Instagram una foto del Piqué amb la Shakira. I també tot, jo tenim un vídeo per aquí que també no podem posar perquè fa referència a això de manera més destacable amb dos videoclips de la Shakira a Menamoré el 2017 i a Monotonia el 2022. Oh, si és la mateixa roba. És la mateixa, bueno, semblant, no? Però, sí, però sí, sí. No, és la mateixa. Jo penso que no li havia donat tanta importància. Sí. Renovar-se o morir i ja està. Ai, nena. Que ho fa per cash, bueno. Oh, això és com la saga de Marvel, eh? Però de vegades no és massa. Sí, millor embolsar-te diners i plorar que plorar sense diners. Ah, jo penso que ja està. Més dins jo ja pararia. Tenim la vida de la Shakira en videoclip. Jo sóc una miqueta empàtica i clar que empatisso amb ella. És que és tan fàcil, però és que també empatisso amb ell. És que a veure, el que ha fet ha sigut posar les banyes. I no és el primer ni l'últim. I posar les banyes i que li surti tan car... La veritat, penso que és passar-se una miqueta. Una mica rancorosa. No, és que clar, jo penso que és passar-se una mica. Una miqueta petita. A veure. El m'ha flipat bastant lo de... No flipat per bé, sinó flipat per malament, lo de la sudadera, la sudadora. Per què? No. Perquè posar ja una desudadora... És que ho han posat, tot està al mil·límetre. Sí, per cert, és bastant cutre el videoclip, eh? O sigui que està tot molt mirat, tot molt hilat, però és molt cutre. Sí. Molt cutre, què vols que et digui, per un artista de primera. Tal qual. Sònia, Íñigo o Nieva que no es dona per vençut i que diu que la sigue, la consigue. Sí. Ell està en la història seva de que vol estar en la Tamara, que la vol recuperar,
i li va regalar un anell de compromís molt maco, molt maco, que ja li va retornar i va dir, ni de conya, aquí te lo dejo en la mesa. 14.000 euros, ja, li va costar. 14.000 euros, sí. Porta tres diamants que porten, que era, que se'n diu, aquesta firma, la firma és la italiana Reposi, i és una trilogy que porta en aquest anell el passat, el present i el futur de la parella. No? Bueno, això del futur... Sí, doncs... Com si sigui la Raimon amb una porta màgica. Ha d'arreglar l'anell. Bueno, a lo millor... No, el futur... Jo també, jo en aquesta notícia he pensat, ostres, el passat de les banyes jo no faria la trilogy, jo faria el present i el futur. I la trilogy del passat faria baix-baix, no? Però bueno... Però què vol fer ell, a veure? Ell vol recuperar-la, un anell amb més reforç, ho vol tornar a reformar en aquesta firma, perquè, bueno, perquè ell diu que s'ha de fer un anell molt fort, com la relació que vol tornar a la Tamara. O sigui, sí. Aleshores ell... Jo ell... faig que... A veure, jo vaig al joier i li dic, reforça l'anell. Reforça l'anell perquè me l'ha retornat. Però jo li vull fer una reforçada el millor. El que em reforcin l'anell, jo ja... Jo t'ho he de donar, això. He reforçat l'anell. No, perquè... Ah, vale. Clar, faran dos d'invergruixut, o què? No ho sé, ell vol fer... Ell vol, lo que vol fer és en dir... Bueno, jo ja que aquesta relació està trencada i... Sí, és un acte simbòlic. És un acte simbòlic de que jo reforço la relació. Però que vagi pensant que farà. Més dinerons, més forçut, més diamants, més or, més de tot. Jo aquestes coses no les entenc. Vull dir, si l'has cagat... Curra tu i no, no amb una cosa material, sinó amb una... O sigui, posa de la teva part... Déjate de hòstia. Claro. No, una miqueta d'amor i una miqueta de regalet, Sònia, està molt bé. El que vol és l'anell. Home, un anell. El que vulguis. Un anell que porta tres diamants i de 15.000 euros... Aviam, ara estic a veure, és que... No, tu m'estàs parlant de broma. Sònia, no, jo et reforço l'amor. No, però bueno, el tio està implicat. Però que està molt bé. Tu, Sònia, no estàs parlant de broma. Està molt bé perquè cadascú tenim la nostra opinió. No, perquè jo però és una persona molt normaleta i jo soy lo básico, que és lo real, no? Però sí que s'ha de dir que aquesta gent, com tenen tant de tot, clar, pues ostres, lo básico tienen poco, ya lo está demostrando. Entonces, cúratelo y paga. És bona aquesta reflexió. No, però és el tio que té més cara que espalda i ja me sale el castellano parlant. No, digue-ho com vulguis. Ni amb una d'aquesta braçaleta. És que tot això és paja. No, això sí. És allò de, bueno, de molto, de mucho ruido, poques nueces. On sí que hi ha molt soroll en aquest moment, David, és en la família Campos. Carmen, sí. Borrego, què li ha passat? Que maco, no? Bueno, doncs... Quins àudios més macos, eh? Molt macos, molt macos. S'ha anat per recuperar uns àudios a Paola Olmedo, que és la dona del fill de la Carmen Borrego. Llavors, què van fer? Salva va recuperar aquests àudios, que són experts en això, i van treure unes declaracions d'ella en les que deixava d'altives a Terelu Campos i a la seva filla Alejandra Rubio. També deia que, bueno, que eren un desastre, bueno, les deixava fatal, no? Les deixava també, deixava caure que l'Alejandra Rubio podria haver sigut infidel al seu actual nòvio. I després també una cosa que jo crec que és el punt més baix on va caure va ser que va parlar de la Terelu, que va dir que havia tingut un canvi físic, que abans es guanyava molt als homes, però des que va tenir el càncer això l'havia afectat en el seu físic i que ara ja no era el mateix, no sé què. Uf, això és molt dolent. Aquest cop em va semblar molt brut i aquí, o sigui, et pots semblar més altiva, menys altiva, el que sigui, però parlar d'un tema de salut crec que sobra totalment. Però no han sigut unes declaracions públiques, no? Això és gravat a... Sí, en una conversa privada. En una conversa, bueno, clar, perquè privada. Si no, en una conversa tota privada. Aquí està el... A veure, de que... Ojo. Ha sigut privat, però també, què dius? Això és el pensament de la meva neboda? Imagina't. Clar. Clar. Això es vindrà com un reality, com de Kardashian, total. O sigui, són això, un reality. Perquè si això ho rendibilitzen, buah, se sortiria superbé, així, barelles entre família... Però ja ho fan, eh? Ja ho fan. Ja sí. Ho rentalin... A veure, estan totes treballant a la tele, per què? A veure... A mi m'encantaria, eh? Un reality, però millor fet, perquè vam fer un, però no... Sí. Tampoc va ser... Però no ho faran d'aquesta manera que tu estàs dient, a veure... Falta xixa i limona. Hem de ser... Sí, clar, volem ahir el xuquet aquest, no. Que s'arranquin tot. Home, la conversa molt malament i també doncs, que una conversa privada doncs, sigui pública també molt malament. Les dues coses. En Carni i Vanessa Romero, que s'ha enamorat d'un presentador que la veritat és que és molt guapo, del Santi Burgos, però
Clar, tenir una ex com la Santi Carrillo, doncs això és perillós. Bueno, a veure, aquesta notícia seria molt maca perquè és un nou amor, si no sí. acabés com una mica sèrie psicòpata. La cosa, eh? Perquè jo estic flipant. Enamorada a los 16. Bueno, es veu que, bueno, Alba Carrillo ha dit, hasta parlat de la relació d'aquesta senyora i ha dit que el seu nòvio, ex seu, li estan posant les banyes, que va... Com estem, eh? Que la cosa de les banyes va que vola. Bueno, per la muntanya. Resulta que aquest senyor encara li estava demanant tornar fa unes setmanes, a ella. Sí, a tot l'estiu. Anell de 15.000 euros, també, o no? No dona tant, jo crec. No, però a tot l'estiu, no enredem, perquè si no la gent es perdrà. Dani Mercadillo, bueno. Exacte. I resulta que estava amb una altra noia, que es diu Bàrbara, que aquesta és una noia que no és... No té, coneguda. No és coneguda, no té imatge públic, no sabem qui és. I aquí està l'intríngulis de la qüestió. Van anar l'Alba i aquesta senyora a casa del noi, les dues de la maneta, en sèrio? A dir-li a la cara que li estaven posant les banyes. Sembla una història de guapa. És molt de psicòpata, això. Sí. No sé què penseu, jo penso però que jo també, lo flipo. Però bueno, és de nena de 15 anys. Vull dir, vas amb la noia que li ha posat les banyes al teu nòvio, qualxonis, i aneu a la porta, lieu una i diu... Arr. Clar, és que, a veure, no és que el teu exnòvio doncs, te l'ha posat amb les banyes, sinó que és que amb dues, amb dues. I clar, com que l'Alba és una tia que és ja, molt potent, bueno, doncs va dir... Jo fins aquí ho trobo perfecte. I parlo amb ell a casa seva. Però clar, ella es va afegir l'altra. Jo no volia, això diu l'Alba Carrillo. Jo sí, no volia, clar. Però va dir, t'acompanyo. Com la nena que t'acompanya al metge, no? Anem al centre comercial. Anem juntes. Sembla millor l'amiga que una amiga que et fas a la discoteca a la porta del lavabo i dius, bueno, anem juntes. Sí, igual. Imagina't la cara d'aquest. Queda una mica psicòpata, això, eh? Jo no ho faria, jo passo i ja està. Arribar i... No tenen 10 anys. Ara, per una altra banda, jo dic, jo sóc la Vanessa Romero. Estic començant una relació amb algú. I ha passat tot això i m'estan posant, i el meu nòvio està llançant la canya a una, a l'altra, i jo, encara que ho passi malament, jo prefereixo que les dues es presentin a la porta. Passo una nit dolenta, però dues, tres, quatre, tal, però sí, ho superaré. Però clar, que això, que jo estigui, que m'estic enamorant, ta-ta-ta, i després bueno, jo prefereixo. Però i un àudio, nena? No ho veus tu una mica més? No, no és el mateix. A mi em sembla fatal, però no, ni... Els àudios acaben fatídics. A mi em sembla fatal, però ni el que ha fet l'Alba Carrillo ni el que ha fet la Vanessa Romero. Que jo no faria, i que mare meva, quina situació. Però, posats, prefereixo això que no, que pengin una cançó i que igual prefereixo això que en una cançó que l'estigui escoltant dia tras dia. Nena, igual acabes amb una anella que no sabíem. El que haurien d'haver fet és portar una càmera. Això està fatal, perquè haurien de posar la càmera per nosaltres veure què va passar. Clar, era un momentazo. Clar, prefereixo aquesta ex. Sí. Que no a l'altra. No, i tant. Sí. Un mal moment, que però, no. Bueno. Però és més graciós. Sí. O sigui, la situació és més graciosa. Sí, a ella li fa una gràcia. La... Sí. Encara està... Molta, eh? Sí, la Vanessa està... Sí, sí. Està superdivertida i entretinguda. Sí, Sònia, sí. Àlex i Arribas. Bueno, aquesta sí, no? Aquesta, veure, aquesta sí s'ha enamorat. S'ha enamorat, sí. Stay in love. Està enamoradeta del Román Mosteiro, que bueno, és l'ex de la Lara Álvarez. Sí. I ja la setmana passada ja va dir que tenia el cor ocupat i aquesta setmana, la revista Setmana, ja ha sortit aquest home i la relació que està vint un popa, que està molt il·lusionat. És molt guapo, eh? Sí. Ell és empresari, també és cantant. I bueno, la relació va bé, tenen aficions en comú, les agrada el mar, les agrada també, són molt animaleros, les agraden molt els animals. I bueno, ja sabem que Alexia va sortir d'aquesta trilogia de l'amor en el confinament, a la Marta López, en el melodrama Merlos. I bueno, ara sembla que, bueno, ojalà que vaya bien, perquè gràcies a aquesta història de la trilogia aquesta, aquesta noia també té una cara molt coneguda a la cadena Mediaset. No? Està claríssim. Sí. A veure, amor, volíem alguna història d'amor. Bonica sense banyes. Aquesta ja ens va bé. Però bueno, ja va, sí. Aquesta va ser precursora de banyes, aquesta, la Marta López. Bueno, o sea, que... Tots tenim un passat. La seva ex és la Lara Álvarez. Sí, la Lara Álvarez. La Lara Álvarez té un munt de problemes amb el sexe, sempre.
Ja, aviam ara què passa. Pobreta, però bueno, a veure. Però no, Pep, però no, no els hi fa una cançó. Continuem. Perquè no pot, eh? No? Laia, Leiva i Macarena García, doncs, ho han deixat definitivament. Veus, aquí sí, és una drama i conflicte, el motor de mi vida. Doncs sí, han acabat una relació de 8 anys. Sí que és veritat que teníem la imatge aquesta dels premis Goya, quan el Leiva li va dir que, bueno, Macarena García, doncs, li volia dedicar el seu premi, perquè era la seva companya de camí. Bueno, aquest camí s'ha doncs, espatllat una mica, doncs, han tingut diverses ruptures des de 2017 fins ara, que ha sigut la definitiva, i doncs, bueno, han acabat, ja està, no passa res. No passa res. Una relació llarga, duradera, però sí. Han acabat. Però, a veure, han estat sent parella que no han dit mai res. Que és molt estrany, perquè mai. Tu vas a un restaurant, no et pilla, no t'enxampen. A veure, no. Perquè això demostra, aquesta parella demostra que si no vols sortir, és que no surts. Jo. Han trencat la relació i tampoc ho han fet públic. O sigui, amb tota normalitat. Sí. Amb tota normalitat. El que ha passat entre ells ha quedat entre ells. A veure, nosaltres agraïm molt que les coses surtin a la llum, clar, perquè si no, què faríem nosaltres aquí? Sí, sí, sí. Què? Ganxillo? No, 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 ja ens agrada. Però la realitat és que si una parella no vol sortir, no surt. No surt, i el que passa queda a casa. Encarni, a veure, el que passa queda a casa, però amb l'Stacy això és impossible. Ai, mare de Déu. M'han tocat avui unes notícies que té la Marinera. A veure com explico jo això. A veure, com és possible que aquesta notícia te l'hagi repartit a tu? Ai, no ho sé, nena. No, jo tampoc, és que jo tampoc. Vinga, sisplau. Bueno, la senyoreta Stacy, tots sabem que està aquí amb el Dani, tiqui, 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 tiqui. I que va anar al seu nòvio ja a dir-li, nena, frena una miqueta. A veure, Stacy de la... De Pesadilla en el Paraíso. Exacte, anem a posar la situació. Sí. Pesadilla en el Paraíso, tots sabem que bueno, estava tontejant amb aquest el Dani, no sé què, va anar al seu nòvio, li va anar a visitar per dir-li, nena, frena una miqueta que t'estàs escafant com una planxa, deixa una mica i... Bueno, ella es pensava que la cosa estava bé, però no. No estava bé perquè li ha demanat permís per fer nyaca-nyaca la cigala amb aquest noi. En sèrio? En sèrio. Però pobre, perquè ell sempre està darrere d'ella, l'està doncs, recolzant moltíssim. A més, crec que li van fer una enterrona. Però espera, espera, no comencem amb el pobret, perquè segur que hi ha molta gent, igual que el Sònia ha dit, en sèrio? Anem a recalcar el que li va demanar, mirant a càmera, l'Stacy, amb un somriure. Sí, deja'm... I molt carinyosament li va dir... La frase literal era... Quiero comer garbanzo en vez de moncheta. Todos los días. També dijo eso, no? Sí. Sí. Que pues, és bueno, horrible. Ella, clar, per la seva situació... Ella és molt aparrida. Jo diferencio el sexe de l'amor. Deixa'm menjar... cigrons. Vale. Pues està molt lleig, això. Està, no, a mi em sembla fatal. Però després no va estar plorant com una boja l'altre dia? Però perquè, a veure, li va, perquè l'altre ja es va enterar que ell es va aixecar de la cadira i va marxar. Home, normal, però perquè van fer xiqui-xiqui. Van fer xiqui-xiqui o no? No. Però han fet molt... hi ha moltes imatges que no fa falta al final que acabin el llit. El roce hace el cariño. Sinó que són molt fortes i que la veritat és que no calia. És que hi ha imatges molt fortes. Sí, però ara, la situació d'ara per ara és que abans d'ahir, el diumenge, vam parlar, oi que sí? Sí. Tots dos, ella li va demanar perdó, li van posar les escenes i va veure que s'havia passat molt. Sí. És que ella, el seu pensament no és com el d'ell, que demana una parella tancada convencional. Bueno, l'Estès és molt així, és parella oberta, és molt... Ell justifica que ella està malament en aquest moment i que, per tant, també li pot donar una mica de marge perquè aquesta persona, doncs, no acaba de refer-se com a persona. Jo crec que ells dos, pel que s'ha vist, ells dos s'estimen. L'únic problema és que l'Estès, la seva forma de veure la relació, és una relació oberta, ella vol una relació oberta, la seva parella no. Llavors, ella no ho veu com algú dolent perquè ella veu el seu nòvio que l'estima, però sexualment li atrau el Dani. Clar. Sí, vale, però si li demana, clar, diu, ho estic passant malament, para ja, sisplau, no sé. Para ja. Òbviament.
Clar, de respectar, si no... I t'estic dient bueno, però jo crec que però això de les relacions... Controla, aquesta dona, no. A mi això de les relacions... la veig una miqueta ignorant, no em sap greu. O perquè no està enamorada. Jo la veig ignorant, el que passa que aquesta noia és de relació oberta i ho veig perfecte. Però ja tot ella és molt... Però si tu agafes un noi que no vol relació oberta, és com la senyal de tràfic, no? Sempre vas a la més restrictiva. Queda't amb el que vol la teva parella si no et busques una altra com tu. Moltes vegades les relacions obertes els hi falta respecte, que ja és una cosa personal de persona i que no tens els valors suficients com per tenir algun tipus de respecte o atenció cap a la persona. Que això, l'atenció, és molt important. Però... Ai, David, a Froilán. Oi. Froilán, perdó, alguna de vosaltres sap com es diu de veritat el nom complet d'aquest noi? No. Felipe... No. Ja Felipe Juay Froilán de Todos los Santos. Felipe... Quasi, sí, quasi. Felipe Juan Froilán, és que m'ho he après a memòria, ara. Felipe Juan Froilán de Todos los Santos, Marichalar i Borbón. Ah, perquè m'he dit els cognoms, nen. Sense nom. Ja està. Ja està. Froilán. Froilí. Com està, Froilí? Un cop més, com ja ha passat en altres ocasions, ha tingut una disputa a una discoteca de Madrid, a Capital. Estava a un dels palcos, al palco del costat van reconèixer que estava ell amb una noia, llavors què va dir la gent? Bueno, el que fa la gent molts cops, no? Quan veu una persona que la coneix, que és famosa, li fa un vídeo, li fa una foto, ell va veure que li estaven fent una foto... I no va voler. I hasta ahí la va liar parda. Clar, entenc que et pugui molestar, però clar, com volia, com aquest noi sempre està muntant uns pollos increïbles, llavors les formes aquí ja fallen. Yeah. Llavors va demanar el mòbil, que li donessin el mòbil, llavors els amics van a veure de separar-lo i bueno, ja es va crear aquesta situació, tot això a les 5 del matí. Però no, està no va arribar, la sang a... No van arribar a les mans perquè els seus amics el van parar a temps. Va quedar tot en... Però clar, és que està tu... A veure, que no justifico de cap de les maneres el que va passar, però que tu estiguis en un moment teu amb els amics i que sempre tinguis el graciós de torc que estigui allà, és que la veritat, això ha de cansar. Ja, però molt, també és el que té impartit per família. Si no, lligues a casa teva o a un hotel o el que sigui perquè ja saps què pot passar. Que s'ha de treballar una miqueta aquesta ràbia que té i aquesta manera de... L'impulsivitat. Sí, aquesta impulsivitat que l'has de controlar. Bueno, Froilán, de fet... de Todos los Santos, de tal, ho has de controlar. Ho has de controlar, Froilí. De fet, sí, el rei Felipe, segons algunes informacions, hauria trucat a la infanta Elena per dir-li que, escolta, que el teu fill freni una mica perquè clar, al final la imatge que està donant no és gens bona. Ja, però no sé jo la mare que pot fer perquè també ja. Tractament amb el seu fill. O sigui, és que... Bueno, companys, que m'ha encantat. Ja s'ha acabat. Però esteu molt atents perquè ara ens ve un cantant que m'encanta. Sí, Adrià Roy. I tot això ara mateix. Ja sabeu que m'agrada molt donar a conèixer artistes emergents i oferir aquest programa com una finestra fantàstica per donar i per poder mostrar la música a aquests músics que han de dir moltes coses. Avui comptem amb l'Adrià Roy, que ens porta el seu segon senzill, Pareja Feliz. Ai, que bé, comencem parlant d'amor. Sona molt bé, però és Pareja Feliz perquè parla d'amor o què? Hola, Adrià. Què tal? Hola. Hola a tots. És Pareja Feliz, però costa. És una cançó que parla d'una ruptura molt difícil de superar. Sí, perquè parla de desamor total. Jo crec que total. tots o quasi tots hem hagut de superar una cosa molt xunga, que és aquest mal de panxa d'una ruptura molt difícil i de com la superes. Que al final el videoclip del Pol Mansacs, gran director, que estrena una pel·li ara, que es diu Ave Maria, és una pel·li de por, molt guai, va plasmar-ho superbé en el videoclip i és això, és una ruptura i de com la superes i com t'alliberes d'un pes molt fort. Sí, sí. Una ruptura, d'abans que ja també parlarem després, també dolor, desamor. Clar, desamor, és el primer que estàs explicant. Sí. Sí, ara estic intentant escriure cançons que no parlin, perquè hi ha molta cançó ja que parla d'això, però jo volia fer la meva cançó que parlés d'això, una mica del desamor i de... Sí, ho havies de fer. I de lo mal... Sí. Perquè a més, aquesta cançó també la vas escriure ja fa 3 anys. És una cançó, sí, és una cançó que ha costat de produir, ha sigut un procés molt lent, però que al final em va acompanyar la Lídia Pujol, a més a cantar-la, que és una veu consolidada
Que hòstia, maca queda la seva veu de fons. Feliç, Lídia, t'estimo molt. Sí, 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 no, no. Està genial. Perquè tu pensaves en la Lídia, però per fer estrofes, diferents coses amb ella, no? Jo pensava en la Lídia Pujol que m'acompanyés a cantar Pareja Feliz i que cantés un tros ella, és això que dius. Però abans d'entrar a l'estudi em va dir, anem a fer un cafè. I dic, per què hem d'entrar a l'estudi? Anem a fer un cafè. Mira, jo t'explico. Jo m'he escoltat la cançó, l'he entès, i el que faré serà això. És... no tindré una part jo sola, jo aniré marejant com si fos això mateix, el fantasma, la teva ruptura dintre del teu cap, i vaig pensar, sí, tens raó, o sigui, tot el que tu diguis. Et va convèncer ja d'entrada. Em va convèncer, vaig pensar, saps què, endavant, o sigui, entra allà i fes el que vulguis, perquè sé que serà preciós, i ho va ser, sí, sí, estic molt content. Està, la veritat és que queda molt com això, eh? La teva veu, que estàs cantant, que estàs explicant la història... Total. Amb el videoclip queda fantàstic, perquè és molt maco el videoclip. Que guai, merci. Ah, sí, també el vestuari, la posta en escena... El vestuari és de l'Orson, que és un col·lega meu que em va dir... Oye, ell és estilista i es dedica a això, sí. I em va dir... Oye, que t'ajudo con esto, i vaig dir, en sèrio? I clar, jo no m'hi he anat mai a un showroom. O sigui, què és un showroom? Clar, és un lloc on artistes foten la seva roba i la seva bijuteria i al final és com, que guai. I vam buscar un vestuari, això, 50-50, que sigui femení i masculí. Vull dir, porto faldes superguapes, un vestuari que sigui també... I aquell que és llarg, que vas sí, sí, aquella capa. Corrent sí, i que és sí, molt sí. Xula aquesta guai, capa, merci. Eh? Sí, sí. I dic, molt bé, molt cuidat tot, molt maco. Merci. O sigui, em dóna la sensació de que ara et llances ja a dir... Vull fer una carrera, com Déu mana, per la música, perquè has fet una aposta total. Total. O has deixat tot i has dit, exactament. La meva aposta és per la música. Què has dit? Ara o mai? Sí, és, no sé si és un ara o mai, però he pensat, mira, és el que em dedicaré jo i el que faig i el que em fa feliç al final. O sigui, perquè òbviament tots tenim les dues feines i potser t'agrada molt la teva feina o potser no, però sempre tens alguna cosa que dius, això ho he de fer perquè la vida són dos dies i necessito fer-ho. I ara tinc aquests dos temes i ara surt un tercer, que es diu Epílogo. Epílogo decido yo. De hecho, no m'he decidido aún si se llama Epílogo solo o Epílogo, decido yo. Espera, espera. Això encara no ho he decidit. M'encanta perquè és Pareja Feliz i parla de desamor. Sí. I ara és Epílogo o no... Epílogo, decido yo, però decido és que... Decido yo, però encara no estàs decidit. Sí, o sigui, la cançó està acabada, eh? Sí, però no. La cançó està acabada, falta només videoclip, que la vull liar molt, molt gorda. I és una cançó que parla de que la vida és una novel·la. I llavors he volgut, amb la música també, he volgut buscar aquest rotllo com aventuresco, com de Tintín. Després, si això la toco. Ah, doncs estaria no l'he tocat mai, ara eh? No m'he enterat jo molt. Seria la primera vegada que la toqués, però sí, bueno. Sí, que bé, perquè has portat una guitarra sí. Que és preciosa, tota negra. Aquí està. Aquí sí, està, però no està tan sol per posar aquí de maco. De decoració. No, de decoració tan sol no. No. Sinó que l'agafaràs i ens tocaràs potser i ens toco, cantaràs potser alguna toco, cosa. Sí, sí, sí. Que bé, que bé, que bé. Estàvem parlant del videoclip, exacte. Del Pol, has tingut a la Lídia, i també del primer que Café va sortir, romàntica. Tampoc fa molt. No fa molt, no fa tant. Café Romàntica és una cançó sí. D'un minut i mig que tothom, quan la vaig treure, em va dir... Que cabron, o sigui, ja perquè és un minut i mig, tal. I vaig dir, és que és això el que buscava, perquè em van posar al cap, quan comences una carrera musical, tu sempre dius, ai, ¿con qué empiezo? ¿Con qué canción saco? ¿Saco un disco? ¿Saco un single? I tothom deia, la primera cançó és només per crear-te el perfil de... La primera cançó la tires a la brossa. I vaig pensar, ah, sí? Doncs faig una cançó que em moli, i és molt personal, és una cançó molt personal meva, i que duri un minut i mig. Que sigui de pujades i baixades, com una atracció, i que sigui un minut i mig i que et quedis amb les ganes, i que la tornis a escoltar, i que sigui una bona cançó. I va tenir molt bona rebuda, o sigui, hi ha 30.000 reports a Spotify. No, molt bé, eh? Estàvem a casa pensant, què està passant? No? Què està passant? Jo feliç. És la primera que em van dir que amb la primera no es aconseguia gaire clar, res. Clar, és això. I goita com la gent està, doncs... Clar, estar... És com que m'he de currar una primera producció i... Saca lo que quieras. Però qui et va això va dir la brossa. Això? Perquè hi ha gent que amb la primera producció ja... Però hi ha molt... Ja, sí, hi ha molta gent que òbviament, treu temes molt bons i de sobte o té sort, o com vulguis dir-li, hi ha gent que té una discogràfica recolzant-lo. Que esto es, o tienes una discogràfica sí. o no toques enlloc. Que aquesta és l'altra. La indústria musical és una absoluta merda. Però de fot anys, eh? Sí, és lamentable. Jo no estic a cap discogràfica encara, tot i que hi ha alguna que em comença a trucar a la porta, però com que jo vull fer el que em ve de gust, estic amb el meu cosí, que és el Joan, que m'està produint els temes, i a Epílogo hi ha una part que és un drama amb ells, electrònic, que jo a la meva vida hagués posat alguna cosa electrònic. M'ha dit que ets molt pejiguero.
Molt què? Pejiguero, i que t'agrada molt, que tens molt clar, sí, sí. Pejiguer. Necessito això, que estigui... Això, i aquest so, i aquest tal, sí, perquè sí. Tu ja ho visualitzes, sí. No? M'imagino tot. Sí. Tu tens en el teu cap. Sí, però igualment jo, en el meu cosí, que és qui m'està produint els temes ara, sí. Que tinc un gran productor, vull dir, estic tenint uns amics productors collonuts, el meu cosí Joan, que va estudiar producció i ara està ja fent coses molt grans amb un artista que es diu Emma, que ha sortit ara fent, que és la meva cosina, de fet, també, i amb altres artistes, l'Elias, també, que traurà coses guapes, ens entenem molt bé, o perquè som cosins i perquè ens mola la mateixa música i estem fent coses molt rares, que amb una discogràfica, que és el que venia a dir... No ho podries fer, no t'ho deixaria. Clar, una discogràfica, esclar, et té agafat de no vull dir on, i a la que et passes una mica, o a la que et passes, o que no creuen que és comercial, et fan... I te perden una mica, i dius, ai! I no, que per aquí no vagis, saps? Que també ho entenc, perquè al final, lo que sale és lo comercial, sí, i ho entenc, i ho respecto, i consumeixo música comercial. Es tracta de vendre. Però jo vull fer, de moment, però la meva. Aquesta llibertat que tens tu ara mateix de fer fantàstico, el que vols, fantàstico. De demostrar-te no tinc un duro, realment... No tinc un duro, però fantàstico, saps? Els duros que tinc me'ls gasto fent el que em ve de gust. I si hi ha gent que li agrada que sí, jo feliç. Ara estaves explicant que tens ja el tercer aquí ja, que ja està surt, preparat, ja amb, fins i tot amb videoclip. O sigui que ja té de tot, ulls, boca, de tot. Molt loco. T'ho explicaria tot, però no t'ho puc explicar, no. Però t'ho explicaré tot. No, perquè seria un spoiler. Necessito explicar-ho. Ja. Tinc moltes ganes de fet, ahir m'han enviat la portada, que la portada me l'ha fet la Cristina Los Santos, que és una il·lustradora magnífica, i tinc una sort de que m'hagi dit que sí, a que em faci la portada, que bueno, al·lucino. I la portada sortirà d'aquí poc. Però si la gent et diu que sí... Com clar, la clar, Lídia, com, o sigui, com el Pol, jo m'imagino que... Això és que confien. Que, exacte, és perquè veuen coses. I si veuen coses és perquè hi ha, que darrere guai. De tot això... Espero que sí, espero que sí, em diguin que sí, home, perquè veuen i tant. Coses. A la gent hem de convidar perquè entrin, claro. Perquè està, trobem... A Spotify, a YouTube estan els videoclips. A YouTube també, o sigui, per veure, per gaudir de és la teva Adrià música. És Adrià Roy, R-O-Y, important. Perfecte, important. Important. Important, Roy, important. Sí. Roy, sí. Escolta'm una cosa, tens en el calaixos més cançons. Sí. I estàs preparant, com avançaves, algunes més alegres, no tan sol de parlar de Samor. També he de dir que Pareja Feliz és una cançó, no crec que faci moltes cançons semblants a Pareja Feliz. O sigui, és una cançó que fa molts anys que l'he escrit i que és molt orgànica i molt clàssica. Tu escoltes Café Romàntica i Pareja Feliz i són dos mons diferents. Sí. O sigui, Café Romàntica és un pop rock i Pareja Feliz ja va com, no sé, això, és més folk... És com més amb una aura i el que estic fent ara és un electro-rock molt guapo, molt, molt de festa, no de disco, molt, molt potent. I després d'aquest EP vindrà, crec, un recopilatori amb cançons noves, però això ja s'ha de currar més. Esto ya estem parlant d'aquí uns mesos llargs. Perquè... Em dóna la sensació que tens preparada. Moltes ganes de fer moltes coses. Estic molt explotant, veus, eh? Sí, sí. Sí. Però això és bo, crec, també. I tant, sisplau. No sé. O no, no. D'aquesta manera és com surten les coses maques, eh? Espero. Quan un té moltes coses a dir, sí, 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 és important. Sí. És molt important. Wow. El teu estil, sense posar moltes etiquetes, com... què troba la gent? Alternatiu, crec. De música, eh? Alternatiu. I és un rock... Ara potser, clar, electro-rock tampoc sé, és un rock alternatiu. I té parts de garage, té part més... no ho sé. És que saps que em ve de gust? Em ve de gust cridar en alguna cançó, també. Però ja ho veurem. Ja ho veurem, em ve de gust fotre un crit, però no ho sé. Tinc moltes coses en ment i el que faré serà experimentar per això mateix. No sé on ficaré el crit, però el ficaré. Quiero gritar, ¿sabes? No, però que tinguis sentit. Necessito cridar. Ja ho veuràs, jo et passaré coses. I tant que sí. Tens aquí una guitarra, no he vingut aquí de drets-ho ni molt menys. Tinc la guitarra. Sisplau. Vale, claro. O sigui que ens avançaran... Ei, pots fer el que vulguis, eh? Tan sol hem d'avisar, perquè si no Josep Maria es matarà. Que baja el micro. So, però, a part d'això, no passa res. Pots cridar i pots fer el que vulguis. Em cantaràs un trosset de... Epílogo, crec. No anava a cantar-la, eh? O sigui, anava a cantar Café Romàntica, no? Canta el que vulguis. Crec que... Vaig a avançar un tros d'Epílogo, que és el tercer single que sortirà d'aquí poc. Primícia. El vaig tocar fa un mes en un directe que vaig tenir a l'Auditori Barrades d'Hospitalet i allà el va poder escoltar la gent que va venir, però no he penjat mai cap fragment, o sigui, ningú ha escoltat, crec. I ara veuràs el rotllo que et dic de com d'aventureo, que em va molar. Vinga. Falta algun micro o jo tiro, eh? Tira, estàs perfecte. Jo tiro. Vale.
si cantarlos esta noche, sí. ¿Cuántas noches he pasado sin dormir? Calculo y mil. La vida es una novela, no precisa de introducción. A veces te topas con monstruos que impiden paso a lo mejor. Páginas en blanco y algún garabato por ahí. ¿Cuántas noches he pasado sin dormir? Calculo y mil. La vida es una novela, no precisa de introducción. El prólogo lo escribe alguien, epílogo decido yo. Uau! M'ha encantat ja això, és eh? És una versió, eh? O sigui, el que he fet és versionar-la amb acústic, perquè aquesta cançó va amb... Té de tot, sí. I clar, ho has passat en acústic, perquè m'imagino que també... Però en acústic ha sonat fantàstic. Sona, no? Sona, molt bé. Sona. Sona molt bé. Són les 11 del matí i he fet un gallo, però no passa res. Estem, home, estem en família, és que, perdona, oi? Estem en família, claro, total, i la gent que està a casa, claro, més. Claro. Tan sols hi ha cosins, els veïns, res. Quatre gats. Que guai. Ha sonat fantàstic. Gràcies. Molt, molt bé ha sonat. És una cosa, segur que molta gent que està a casa està dient, ai, però jo a l'Adrià el conec, clar, perquè tu vas treballar a Operación Triunfo. Vaig estar, sí, a l'equip de producció d'OT. Sí, vaig estar amb els concursants de recepcionista a l'acadèmia. Eres la part visible de la producció. Saps que sempre ho dic així? És que és així, no? Sempre ho dic així, jo. O sigui, està bé que, perquè... Sóc la part visible de producció. Clar, però sempre... què feies allà? Servies els macarons? També, claro, però és que bueno, és feina de producció, vol dir tot el que falle és producció. Se pinxa el globo, compra un globo i trae el globo, saps? Això tal és qual. Producció. Perquè soc feliç, tot, treballant de producció. Perquè funcioni tot. Correcte. Tens amics que has pensat, escolta, hi ha alguna pinzellada amb aquesta o amb aquell... Amics músics? Sí. Tinc amics músics que molt probablement participin amb mi d'Operación Triunfo, estem parlant, eh? Sí. No diré un nombre, vale, però sí. Tinc una cançó amb el David Zulueta, això és veritat, que ja se sap. He dit no diré nombre i he dit nombre, però ja, això ja se sap. Això ja és, però hi ha veritat, més artistes d'OT, col·leguis, que molt probablement participaran amb mi. I són noms molt guapos, com el del David. Són noms molt xulos. Estic molt content. Que bé. Café Romàntic a la primera, sí. Pareja Feliz la segona, un avançament que has fet ara... Epílogo. De l'epílogo. De moment queda epílogo tan claro sol? O... No lo sé. Què tarda més, epílogo o epílogo decido yo? Jo crec que epílogo és més guai de, sí, de recordar-se. Epílogo perquè queda obert. Pues acaba de decidir com es dirà epílogo el tercer single. Epílogo. Sí. Bueno, decideixes tu. Decido jo, és veritat. Sí, decido. Però l'has entès, no? Sí. És... Jo decideixo què fa la meva vida. El pròlogo lo escribe alguien. Tu naces con la família que te toca i els amics que et toquen, però epílogo decido jo. El final és meu. És teu. És meu. I la història és teva. Exacte. La història és teva. Això sí que no ho escriu ningú. Sí, tu decideixes. Exacte. I tu has decidit apostar per la música, cosa sí, que t'agraïm molt, perquè clar, si no tens temps per crear, exacte, i per concentrar-te al 100% en tot això que s'està gestant. I que és tan maco. Està en ebullició, està tot això. Doncs, Adrià, espero que vinguis més sovint a presentar més cançons, perquè tens moltes coses a dir. Gràcies. Estic encantat de ser aquí. M'agrada aquest plató perquè els focus no fan calor. I perquè s'està em quedaria bé, aquí sí, una estona més. Ah, que sí, que s'està sí, bé. Sí, sí. Així que moltes gràcies a tots per convidar-me i gràcies a tu, sobretot. Vull dir, a tu, Adrià. He estat super a gust. Merci. Oscuridad al mar, fundiéndome en ella,
buscarme. I avui a la nostra secció de Volem Saber Més tenim a l'advocada Clàudia Solà, que és del bufet de la Sandra Burgos, que avui no la tenim, però sí que la Clàudia, per parlar de dos temes. Per una banda, de la Sequatur, i per l'altra, de la poca fiabilitat que donen les polseres electròniques a les víctimes de violència de gènere. I penso que tot això s'hauria de posar remei i a veure com està la situació actual. Hola, Clàudia, benvinguda. Hola, Mar, gràcies per deixar-me estar aquí. A tu per venir. Primer començarem a l'Exequatur, perquè la gent entengui què és. A veure, l'Exequatur, per dir-ho així, que d'una manera col·loquial, és un procediment que serveix per donar reconeixement a sentències de l'estranger, ja siguin d'Europa, ja siguin, sobretot, venen més de fora, diguem, internacionals. Llavors, el que es fa és, diguem, perquè tinguin validesa aquí a Espanya, doncs, el jutjat el que fa és li donar, diguem, l'homologa, per tal de que puguis, doncs, executar aquella sentència, etc. Perquè després ens trobem molt que hi ha separacions o divorcis de l'estranger, que una cop arriben aquí les dones, els homes, un dels de la parella, clar, després aquí és com si no tinguessin res. Llavors el que es fa és presentar aquest procediment al jutjat per tal de que aquella sentència de fora d'Espanya es pugui aplicar aquí i en cas d'incompliment, com pot passar de la pensió o del règim de visites, llavors sí que es pot executar aquí a Espanya. Que és perquè quedi vigent aquesta sentència que ja han aconseguit en el seu país i aquí també es posi al dia i també doncs, sigui vàlida. Exactament, perquè clar, si no, hi ha cinc sentències, també poden ser laudos arbitrals, que no són sentències, però bueno, tot el que tingui a veure a nivell judicial. I ja sigui, clar, hi ha una certa documentació que s'ha de presentar, no és allò d'agafar un document de l'estranger i presentar-lo i ja val. No, llavors s'ha de presentar la sentència oficial, diguem, l'original, clar, llavors s'ha de presentar... S'ha de comprovar que tot sigui correcte, que aquesta sentència existeix, i per fer-la, per validar-la aquí. Exacte, inclús si està en un altre idioma s'ha de fer una traducció jurada per tal que, clar, aquí es pugui saber... M'imagino jo que en tots els països no és igual, que hi ha en uns països que és més ràpid o que hi ha unes vies més ràpides i en altres és més complicat, no? Bueno, quan ve més de fora, diguem, d'internacional... Una sentència internacional és diferent, és més a nivell, i sobretot si, per exemple, és un altre idioma, clar, llavors ja es necessita la traducció jurada, clar, diguem que allarga una mica el procediment, però si no, realment és un procediment que no ha de tenir molt, no ha de ser molt complicat alhora si un cop es presenta al jutjat. Això sí, sempre tenint en compte les complicacions que tenen els jutjats a nivell de feina, que estan una mica, doncs, atrasats a nivell de feina, però bueno, un cop es presenta no tenen per què tirar enrere, no sé què, doncs hi hagi, per exemple, un procediment aquí a Espanya que s'hagi iniciat abans que a l'estranger, llavors tindria vigència aquest d'aquí, però si no, sempre... Que ara jo estava imaginant-me doncs, que jo sóc estrangera, que estic separada, que vull casar-me aquí, en aquest país, i que... No val. No val. No, estàs casada. Si jo estic divorciada, si jo ja ho tinc tot en regla, si jo ja... He de passar per aquest Exequatur justament perquè tot sigui vàlid poder casar-me. Perquè si no, després quan te'n vagis a casar-te et demanaran, perquè veuran si estàs casada fora, i encara que estiguis divorciada fora, si aquí, diguem, consta com a casada però no t'has divorciat, doncs clar, hauràs de fer aquest Exequatur perquè si no, no et deixaran casar-te amb aquesta nova parella. I ja sigui per tornar-te a casar o gent que ve aquí, que venen els dos però estan separats, i clar, llavors un dels dos incompleix la sentència, clar, et quedes, diguem, en terra de ningú. Llavors el que fan és que puguis, si el pare, normalment el pare, perquè és el que es fixa la pensió d'aliments, no compleix, doncs puguis executar, i sobretot no per tu, sinó pels nens, que no quedin desemparats els nens, perquè a fi de comptes aquí el que té més importància són els fills. Sempre. Això de sempre i a tot això internacionalment. Per tant, per això es fa aquest procediment, perquè sigui vàlid aquí i no quedin desemparats. Que és imprescindible. Sí. És imprescindible perquè tot això doncs, sigui eficient. Sí. Ara jo també volia parlar amb tu perquè han sortit, bueno, contínuament surten notícies de la poca fiabilitat que tenen les polseres electròniques que porten les dones i que porten els... de procediments de violència de gènere. Exactament, de violència de gènere. Sí. Aquestes
potser no funcionen bé. És una realitat. Sí, a veure, és una realitat que desgraciadament quan es van començar a implantar el 2009 va ser com al despatx vam tenir un cas i realment semblava que fos un èxit i a l'hora d'aconseguir aquesta pulsera perquè no hi havia ni violència física ni amenaces. És que sonava molt bé. Semblava com bueno, la solució. Però després, un cop es va implantar, vam veure que realment llavors la dona, que ha sigut víctima de violència de gènere, encara la victimitzes més, no per en si la pulsera que el senyor s'apropi o l'agressor s'apropi, sinó més que res perquè hi ha molts fallos tècnics, a vegades, diguem que sona a l'alerta quan no hauria de sonar. Llavors és allò com el compte del llop i el... Clar, que estàs tot que llavors, el dia en alerta, tu mateixa, exacte, amb el cor en un puny, o sigui, estàs tot el clar, dia fatal. Perquè pot ser, perquè a vegades també fallen quan no hi ha cobertura, quan es queden sense bateria, clar, tots aquests fallos tècnics fan que després la víctima es quedi desprotegida i encara passi més por del que hauria de passar quan es implanta una mesura d'aquestes perquè aquesta persona no tingui aquesta por, sinó que tingui aquesta seguretat de que no li passarà res a ella i als seus fills, cosa que estem veient que realment... I mira que hi ha dispositius, perquè des que es va implantar són més de 12.000 persones que porten aquests dispositius o que l'han portat. Però clar, si a sobre fallen, el que no pot ser és que es vagin implantant. Clar, és que no estem dient que està fallant la romba a no, casa. No, exacte, clar, sí. No és la romba que dius, coita, si falla, aquesta no remesa res. De romba no van bé. Exacte. No, estem parlant d'un tema, clar, molt seriós. Sí, sí, d'una vida. Perquè a més també els fills. No, els fills no. Ara estava... Els agressors, que no sortia la paraula, perdó, també utilitzen tot això per fer que... Tinguin més por. Tinguin més por. Exacte. Perquè fan petites alertes, ells mateixos també, perquè estiguin tot el dia amb tensió. Sí, o sigui que és un arma... És de doble fil. Es pensaven que seria una solució i realment després, clar, si falla perquè no hi ha cobertura, perquè no hi ha bateria, perquè si l'intenta treure l'agressor, llavors també hi ha un sistema d'alerta. Clar, llavors és tota una cadena. La persona, diguem, la persona que ho rep, que és la dona que ha patit maltractaments, té un dispositiu, així com l'altre té una pulsera, ella té com una espècie de mòbil. Clar, si a ella li sona l'alerta, no només és perquè la truquen els agents de seguretat, diguem, també hi ha un seguiment que, clar, també fa sonar tantes alertes que al final ja no saps quina és veritat i quina no. Llavors estàs amb una incertesa de veure què em passarà. Perquè, clar, és una angústia total, vamos. Total, no hi ha... i tot el dia, cada vegada que l'agressor vulgui. Exacte. O sigui, estàs a la seva disposició. Exacte. Sempre. I ara realment es va plantejar, per el que vam sentir, per l'Observatori contra la Violència de Gènere, del Consell General del Poder Judicial, que també s'apliqués amb els fills, que es pogués implantar o que es busqués una forma per implantar-los. I clar, jo aquí ja és... Home, si no està funcionant com toca fins ara, potser que no anem a ampliar-ho més. Jo la veritat ha sigut mencionar-lo, tu he fet un... Sí, ja et tires enrere, els pèls de punta. Sí, literalment. Sí. A veure, si no funciona tal com està, com es vol ampliar encara més? El que han de fer és funcionar i trobar la manera que funcionin aquestes pulseres i aquest mètode, però posar-li també als nens... Clar, a més, també deien que era una mica contradictori, perquè clar, és un sistema que requereix doncs, una mica... És un sistema seriós, que clar, no pots dependre d'uns... Hi ha nens que són petits, que carreguin la bateria, que clar, encara els victimitzes més... I estàs encara... donant una responsabilitat. Sí. En tot el que ja han viscut. I encara estan més a la, diguem, al bucle aquest de no sortir d'aquest pou de que ja han patit prou per aquesta violència, ja sigui contra les seves mares, que ells han estat presents, contra ells mateixos, per part dels agressors. Llavors, clar, realment, jo crec que abans de implantar un sistema a nens, potser s'hauria de millorar el que hi ha. Jo no dic que potser sigui bo que els nens estiguin protegits d'aquesta forma, però buscar, jo crec, primer s'ha de veure realment i posar solució a aquestes pulseres i realment després ja plantejar si, no només si els nens és bo que s'implanti, sinó realment que sigui proporcional al risc que estan patint. Perquè, clar, si el risc no és molt elevat, clar, posar-li aquest sistema encara potser realment no és proporcional i encara els victimitza més del que s'agrada la situació. Exacte. Ara jo estava pensant, t'estava escoltant a tu,
I clar, nosaltres visquem en una ciutat que és gran, i hi ha gent que també encara, en ciutats molt més grans, però clar, nosaltres aquí a Catalunya tenim pobles petits. Tenim pobles que són una meravella, però que de quilòmetres, doncs, que el seu encant justament és que hi ha moltes terres, sí, però clar, la distància entre l'agressor i la víctima de gènere en aquests pobles encara s'accentua tot això. Exacte, perquè en pobles petits s'adonen que encara, diguem, es poden implantar menys perquè el sistema salta per tot, és a dir, no hi ha forma de que hi hagi el compliment aquest perquè quan no passa per un carrer passa a l'altre i hi ha els menys dels metres reglamentaris. Clar, dius, s'ha de veure molt on s'implanta, no només la persona, sinó també on la convivència, o sigui, com estan convivint aquestes dues persones, si hi ha molta distància. O el radi, no? O el radi d'aplicació. O el radi de metres, doncs que sigui una miqueta més petit i que tot això es pugui ajustar segons la necessitat de la víctima. Sí. Però seguim el mateix, el problema ja no és, també és el poble, evidentment, si és un ràdio més petit que s'ha de, que sigui proporcional per aquesta víctima, però ja és que hi ha molts fallos tècnics que aquí crec que s'han de solucionar. Si no, per molt que els anem implantant aquest sistema, no ajudarem a les víctimes, que la idea és ajudar les víctimes. Quan es va implantar va ser per això, perquè les dones estiguessin protegides. Jo la veritat és que quan va sortir va donar com una tranquil·litat i va dir... De protecció. Sí, sí, el però... que passa que després com tot s'ha d'anar millorant i millorant, no es pot quedar amb una idea, amb un concepte, amb un prototip de fa anys i que no es vagi millorant. Exacte, a veure si a partir del 2023 tenim sort i ho milloren la tecnologia d'aquestes polseres. Ojalà. Home, això esperem, sí. Ja ho veurem. Doncs moltíssimes gràcies tu, per haver vingut, per estar aquí amb nosaltres, per a veure si a alguna persona doncs, hem aclarit alguna idea. Sí, doncs, bueno, és la idea, per això som els advocats de família i intentem solucionar les meves condicions. Gràcies, Clàudia. A tu, Marc. Gràcies. I doncs nosaltres hem arribat fins aquí, espero que s'ho hagin passat bé. Nosaltres la veritat és que sí. I sisplau, siguin molt feliços. Ciao.